És un gran honor i una gran satisfacció lliurar-vos el reconeixement com a Rotari d'Honor de tots els clubs rotaris barcelonins. Molt estimats amics i amigues, les meves primeres paraules són per donar gràcies. El bisbe, com sabeu bé, és el pare dels pobres, però un servidor només tinc 2 mans i 2 braços. Necessito moltes mans per poder arribar als germans necessitats, que cada dia són dissortadament més, degut, de manera especial, a la crisi econòmica que estem vivint, especialment des de l'any 2008. Per això desitjo agrair a Rotary Club el treball que està realitzant, ajudant a diversos menjadors socials de parròquies per tal que moltes persones necessitades puguin menjar. Tots desitjaríem que aquesta, s'ha dit abans, important ajuda no fos necessària, però avui, i penso que demà també, és i serà necessari.